Avui, dia 1 d'agost, sembla ser que començaran a cobrar, de fet ja s'anava notant, doncs aquest copagament del govern de Madrid, de la senyora Mato, però que, evidentment, cau sobre l'euro per recepta, que ja fa un mes i escaig que està funcionant. En definitiva, penalitzant sempre en els més malalts, en els qui depenen més de la medicació. Els fàrmacs no són un bé de consum, els fàrmacs són una necessitat terapèutica, els prescriu el sistema, la gent no es medica per caprici, i si ho fa, en tot cas, cal fer una millor conducció. En definitiva, estem vivint una situació insostenible. Això ho pagarem en termes de salut d'una manera caríssima. No pot ser que en aquest moment ja alguns fàrmacs resultin més barats pagats directament de la butxaca que utilitzant la prescripció del sistema. Venim a dir-ho i venim a dir que ens insubmissionem, és a dir, que no acceptem aquests reglaments que, per altra banda, són de dubtosíssima legalitat, ja que es contraposen al dret de la salut. En definitiva, aquesta insubmissió que nosaltres entenem que ja va començar el dia 23, entenem que seguirà tot el que hagi de seguir, perquè el nostre objectiu, en el cas d'aquesta regidoria que tenim aquí darrere, és que retirin l'euro per recepta. Nosaltres cridem a la ciutadania a que, en un acte de sobirania personal, i a més en aquest cas pot ser personal, es neguin, manifestin la seva negativa a acceptar aquesta taxa. Estem parlant d'una taxa, torno a dir, d'una legalitat que revisarem. Revisarem quan comenci a arribar els primers elements del procediment. El procediment és que ja ens han avisat que el no pagar una taxa genera un procediment que més o menys tortuós pot arribar realment fins a un procés de constrenyiment i que pot acabar fins i tot amb un recàrrec d'un 20% de la taxa. És a dir, que l'euro podria ser un euro 20. Nosaltres estem dient al personal, a la nostra gent, a la ciutadania més conscient, la més empoderada, la més digna, la més enfadada, la més indignada, que a més de rondinar a la farmàcia mentre rasquen la moneder per buscar l'euro, que manifestin que no estan disposats a pagar-lo. Nosaltres no anem contra els farmacèutics, entenem que els estan utilitzant com a recaptadors de tributs, d'impostos, no és la seva funció és de professionals de la salut. Bé, doncs que fet això, doncs recullin aquest certificat i si és possible que ens ho comuniquin, perquè si som molts milers, i serem molts milers, els que finalment ens insubmissionem, hem d'aconseguir que retinguin aquesta barbaritat, aquesta brutalitat que és l'euro per recepta.